Em sento profundament honorat. Aquest plenari, en aquest lloc que es va construir en el segle XIV per expressar en aquell moment ja la sobirania d'aquesta ciutat, avui heu escollit un nou alcalde. I amb això a mi m'honoreu. Em sento ple d'il·lusió i alhora serè i conscient de les responsabilitats que avui assumeixo. Hola, bona tarda. Jordi Hereu ja és el nou alcalde de Barcelona. Hereu substitueix Joan Clos després que aquest matí s'hagi celebrat un ple a l'Ajuntament de Barcelona que ha ratificat aquest relleu. Minuts abans del nomenament d'Hereu, els representants dels 5 grups municipals han votat el nou alcalde. 25 d'aquests vots han estat favorables a Hereu. 9 han optat per Xavier Trias, de Convergència i Unió, i 7 s'han decantat per Alberto Fernández Díaz, del Partit Popular. Un cop acabat l'acte, tots els regidors i els assistents han cantat l'himne nacional de Catalunya acompanyats per la banda municipal de Barcelona. Jordi Hereu ha explicat els reptes que vol afrontar en aquesta nova etapa com a alcalde de Barcelona. Com, sense deixar de créixer econòmicament, sense deixar mai de ser una ciutat oberta i cosmopolita, fem de Barcelona un exemple de cohesió social, de convivència, de qualitat de vida i de proximitat en tot l'àmbit europeu. Com donem resposta cercant la igualtat i la justícia social als efectes no desitjats del dinamisme creixent en una ciutat. Des de l'ús intensiu de l'espai públic fins a la necessitat de més neteja, més ordre, més condicions per la seguretat, de més habitatge assequible, de més transport públic per tothom. En definitiva, d'una major qualitat de vida. L'antecessor d'Hereu, Joan Clos, ha estat 9 anys al capdavant de l'Ajuntament i aquesta mateixa tarda ha viatjat cap a Madrid per jurar el nou càrrec com a ministre d'Indústria. Clos, en el seu comiat, ha fet un balanç molt positiu del govern de coalició que ell ha liderat. Vull agrair als meus companys de govern de coalició. La coalició de govern de Barcelona és una coalició de llarga durada. Ve des del 79. Ha estat una coalició que ha funcionat, jo diria que molt bé, si ens remetim a les proves, que és la ciutat de Barcelona. L'oposició n'ha fet una lectura ben diferent. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular de Catalunya han parlat de fracàs per resumir la tasca de Joan Clos. Han demostrat que no hi ha noves idees, que es continua amb un model de ciutat obsolet, que no es cansen de repetir inclús els partits que li donen a vostè suport. Encara avui ho hem sentit. El fracàs del model que vostès s'entossudeixen a aplicar és tan clar que a 8 mesos de les eleccions municipals el seu partit decideix forçar un canvi d'alcalde perquè tenen la convicció que perdran les eleccions municipals. Els he de dir que un balanç crític de la seva gestió no es pot entendre sense el seu successor. Tindrem un nou alcalde que hi forma part del fracàs de l'anterior alcalde. Vostè té un successor, però precisament el seu successor, el seu hereu, en minúscules, el seu hereu és també el causant del seu propi fracàs.